l'objectiu principal de Suara Inserció. La idea inicial és donar oportunitats de treball reals a col·lectius atesos des dels diferents centres de Suara. Com donem aquestes oportunitats reals de treball és a través de les nostres activitats, que en aquest moment doncs, tenim la línia de neteja, la línia de manteniment, de distribució de productes, tant doncs, ecològic com els EPIs. Partim, en principi, de les necessitats reals que tenim en els diferents centres de Suara, que això ens permet doncs, ja poder tenir una primera base per generar una oportunitat i després l'oferim també a altres clients. La comissió d'inserció està formada per Suara Cooperativa, Fundació Intermèdia i Suara Inserció. Des d'aquí, doncs, en el moment poden haver com diferents maneres d'entrar. Des de que nosaltres tenim una oportunitat de treball doncs, perquè se'ns ha generat doncs, una vacant doncs, amb algun client que ens ha demanat doncs, que la neteja, doncs, des d'aquí nosaltres doncs, engeguem la maquinària i a través d'intermèdia busquem doncs, persones, primer que hagin tingut una formació i que puguin caçar doncs, amb aquesta oportunitat. Contractant serveis a Suara Inserció o comprant els productes ara a Suara Inserció, les empreses aporten valor més enllà de la seva activitat principal. I com l'aporten? Doncs generant oportunitats de treball real doncs, per col·lectius que tenen més dificultat per accedir al mercat de treball. El treballar a Suara Inserció, que és un projecte que vol donar oportunitats per a aquells que no ho tenen tan fàcil, per mi és com una manera de retornar a la societat i als altres allò que per mi ha estat important per poder arribar on estic ara.